Recording in progress. Salut amics, soc Xavi Llambric i estem ja al vídeo número 2 del curs de Pla d'Emergències i Evacuació. En el vídeo anterior havíem fet la presentació del curs, del Pla d'Emergència i Evacuació, havíem vist què és el que necessitem per confeccionar un pla d'emergència i evacuació i havíem vist què és el que ha de fer un cap d'equip abans d'entrar a l'aigua. Ens havíem quedat amb aquesta diapositiva, la diapositiva en la qual estem ja a punt d'entrar a l'aigua i anem a veure què és el que hem de fer, què és el que ha de vigilar un cap d'equip quan entrem a l'aigua. Ja ens hem revisat i anem a saltar a l'aigua. Abans de saltar a l'aigua, una cosa importantíssima és demanar permís al responsable. Ningú entra a l'aigua si el patró, si és que estem de l'embarcació, si el patró no ho autoritza. Normalment, si el guia està amb la immersió, doncs el guia possiblement sigui el primer en entrar a l'aigua per des de l'aigua anar ajudant a la resta de participants. Si els participants ja tenen prou experiència i ja coneixen aquella immersió, que ja l'han fet diverses vegades, doncs el guia es pot quedar a dalt i saltar l'últim i ell va ajudant a la resta del personal a acabar-se d'equipar. Molt bé, això ja ho decidirà el cap d'equip. El normal, ja es dic, el normal és que el cap d'equip sigui el primer d'entrar a l'aigua o si hi ha un segon ajudant, un segon guia amb aquella immersió, un dels dos serà el primer d'entrar a l'aigua i l'altre, mentre l'altre ajuda a la resta de personal. Penseu que el patró, mentre l'embarcació està a l'aigua, el patró ha d'estar, o sigui, mentre la gent està al voltant de l'embarcació, els motors han d'estar desembragats, però el patró té l'obligació de controlar l'embarcació. Per tant, no pot estar ajudant a equipar ni desequipant a la gent. El patró ha d'estar per l'embarcació. Si hi ha més personal a bordo, si hi ha més tripulació, doncs sí que poden ajudar el personal, però el patró ha d'estar per l'embarcació. Molt bé. Doncs un cop estem en disposició d'entrar a l'aigua, li demanem permís al patró, el patró decidirà si podem entrar o no podem entrar, el patró veurà si la corrent ens porta cap a la boia o si ens allunya de la boia o si té els motors encara en marxa, ell ja decidirà en quin moment és el més efectiu i el més segur perquè entrem a l'aigua. Per tant, ningú entra a l'aigua sense el permís del patró. En cas que l'embarcació estigui fondejada i hi hagi corrent, el patró el que farà serà allargar un cap des de l'embarcació amb el qual els submarinistes es puguin quedar agarrats a l'embarcació mentre s'acaben tots de col·locar l'equip i veure si tothom està bé i tothom està en disposició ja de submergir-se. D'acord? Llavors, aquest és el cap que es tira per darrere, que porta una boia al final i que ens podem anar agafant per no separar-nos molt de l'embarcació. Si hi ha corrent però l'embarcació no està fondejada, tant els submarinistes com l'embarcació s'aniran desplaçant, però estirem tots a la mateixa massa d'aigua. No ens separarem de l'embarcació. Sí que ens estem movent, però no ens separem de l'embarcació. Si l'embarcació està amarrada, l'embarcació està quieta i nosaltres ens podem anar desplaçant. I és per això que el patró ha de tirar un cap flotant pel darrere per a que ens puguem agarrar. D'acord? Molt bé. Durant l'entrada a l'aigua, els submarinistes, quan ja el patró ha donat el permís per entrar a l'aigua, els submarinistes procuraran fer l'entrada d'aigua evitant conductes de risc, o sigui, mirant i comprovant que abans d'entrar no cauen sobre cap altre company i contra res amb el qual es puguen fer mal ells o fer mal amb algú altre. I això el cap d'equip també ha de vigilar que la gent ho faci. Un cop a l'aigua, els submarinistes s'acabaran d'equipar i faran una darrera comprovació perquè en el moment de saltar a l'aigua que
algú no li hagi caigut les ulleres o se li hagi desenganxat la tira de les aletes o hi hagi algun problema, doncs entre parelles se farà una última comprovació abans d'iniciar el descens. Que la botella, sobretot que la botella estigui oberta. Mireu-me sempre, jo sempre salto l'aigua amb les botelles tancades. Que les botelles estiguin obertes, que estiguéssim ja en disposició de submergir-nos. Se farà una última comprovació. El cap d'equip preguntarà a tothom, tothom està bé, tothom està ok, i si tothom dona l'ok, doncs demanarà de submergir-nos, que és la següent diapositiva. Com els submarinistes estiguen en disposició de submergir-se, demanaran permís al cap d'equip, i si no hi ha cap impediment, la donarà i ja notarà. El cap d'equip ha d'anotar l'hora d'inici, que per això tenim aquests rellotges. Sentiu el soroll del clac, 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 clac. Aquests rellotges estan inventats per això, perquè al moment de submergir-nos jo poso l'agulla del 0 al minuter i sé en quin moment he començat la immersió, sé quant de temps porto jo sota l'aigua. Aquesta és la finalitat d'aquests rellotges amb l'aro per fora. Si teniu un cronòmetre, doncs cronòmetre, i si porteu ordenador, el normal és que avui en dia tots ja anem amb ordenador, doncs l'ordenador ja ens dirà quant de temps portem submergits. Com que nosaltres ja sabem la planificació, ja sabem, des del moment que hem entrat a l'aigua, ja sabem, doncs, sumant els minuts que tenim previstos d'immersió, ja sabem en quin moment sortirem de l'aigua. Doncs el patró ha de saber aquesta dada. Al patró li hem de comunicar, escolta, que estarem 45 minuts submergits. I el patró també mira en el moment que ens submergim i ell també fica el seu cronòmetre i sap que al cap de 45 minuts algú ha de treure el cap fora de l'aigua. Si no, s'ha de començar a preocupar. I podria ser ell qui activés el pla d'emergències i evacuació en el cas que els submarinistes no surten a superfície. Molt bé. El personal de superfície, si n'hi ha, que no sigui una moció d'infanteria, estarà en tot moment pendent de la boia de posicionament dels submarinistes la porten amb ells. O sigui, que no surti cap boia a superfície. El personal de superfície ha d'estar, si pot, ha d'estar vigilant per allà on surten les bombolles per a fer un seguiment per on estan els submarinistes. Si surt alguna boia vol dir que ja han començat a fer la parada de seguretat o la parada de descompressió en cas que sigui busseig tècnic. Estan pendents de la sortida de boies d'eco. I evitaran, en el possible, que altres embarcacions passin per sobre d'on estan els submarinistes. Si és una immersió molt profunda, no hi ha problema, però quan ja els submarinistes estan fent la descompressió a 3 metres de profunditat, sí que el patró hauria d'interceptar, s'hauria de posar entre els submarinistes i alguna embarcació que es pugui atansar per evitar que aquesta embarcació passi per sobre els submarinistes. I per això és necessari que el personal, els tripulants de l'embarcació, sàpiguen on estan els submarinistes, estiguin pendents d'on surten les bombolles o d'on estan les boies de descompressió. Molt bé, el personal submergit, durant la immersió. Durant la immersió, el personal submergit farà el descens pendents d'anar a la mateixa velocitat. Al moment de baixar, que ningú baixa més ràpid que els altres. Per què? Perquè potser algú té problemes d'oïda, el que sigui. El cap d'equip, que és normalment el que va primer, doncs ha d'anar mirant cap a dalt a veure si tothom està baixant i ningú té problemes. Les parelles han de baixar juntes, sobretot les parelles juntes. No pot ser que un arribi baix, li pregunti on està la parella i em digui que se li ha quedat a dalt que tenia mal d'orella. No, t'està quedant la teva parella. Molt bé. Un cop al fons, durant la immersió, un cop al fons, procurarem mantenir un trim que eviti el contacte amb parts punxents o tallants per no fer-nos mal o també evitar aixecar sediments que embrutin l'aigua, que dificultin la visió de la resta dels companys o evitar interacció amb la fauna i la flora marina. El cap d'equip ha de vigilar que ningú s'emporti una llagosta, que ningú s'emporti un coral i ningú s'emporti res. També hem de vigilar això, que no portem depredadors. Si algú fa això, m'ho feu saber i aquesta persona no busseja mai més en plàncton. Molt bé. Durant la immersió, el personal submergit. Ja estem parlant no del cap de dia, sinó de tot el personal.
abans també ho estem dient, tot el personal, mantindrà en tot moment la visió directa amb el company i amb el cap d'equip. O sigui, el cap d'equip és el company de tothom, a part del nostre company que ens han assignat durant el briefing. Sempre hem d'estar pendents del nostre company. A no ser que tingueu, o encara que tingueu el curs de solo diving, que dius, no, jo faig solo diving. Solo diving simplement vol dir que podem estar una mica més separats i ja està, però mai anem sols. D'acord? Estaran pendents dels símptomes de narcosis, si estem a profunditats de narcosis, més enllà de 30 metres. Allò que algú podria aquell dia estar susceptible de patir narcosis i veu que algun company li comença a donar aire als peixos, comença a tindre algun símptoma, estar pendents i actuar abans que la cosa sigui greu, sobretot sistema de profunditats tècniques. Estarem pendents de no superar el temps de fons, de no superar el temps de fons, sobretot els caps d'equip, hem d'estar vigilants de, si hem dit que estem 45 minuts, al minut 43 ja hem d'iniciar les maniobres per pujar a superfície, que tothom estigui assabentat de que quin és el moment de començar a ascendir. Estaran pendents del consum. Tothom estarà pendents del consum. No pot ser que algú es quedi sense aire. Per tant, el cap d'equip de quan en quan preguntarà quant d'aire ens queda a la botella, o simplement ho anirà mirant, cadascú dels clients, quant d'aire ens queda a la botella. Però sobretot entre parelles, això s'ha de mirar entre parelles. Perquè serà la parella la que compartirà l'aire amb vosaltres, no serà el cap d'equip, serà la parella. Està pendents del consum, estaran pendents de no superar la profunditat màxima prevista. Si hem dit que baixarem a 30 metres, no ens anem a 38. Aquí, amb els nostres fons, és difícil baixar més de la profunditat prevista perquè el fons és molt pla gairebé sempre, però en altres mars podria ser diferent. Quan anem al Mar Roig, podria ser diferent, però allà tindrem un altre pla d'emergències, no serà el de Plankton Diving. Molt bé. Si durant la immersió ens separem del cap de descens, tenim el cap de descens, estem parlant sempre d'immersions des de barca, tenim el cap de descens i a la millor, ja sabeu que la visibilitat aquí a la zona, dintre del Golf de Sant Jordi, ja tenim 8 metres, és molt bona. En canvi, 8 metres en altres llocs, i hòstia, avui no busseja que no es veu res. Aquí 8 metres, el normal, podríem dir que és estar bona la visibilitat. Però clar, si ens anem a 10 metres, ja no veiem el cap de la corda per tornar a pujar després. Doncs el cap d'equip pot desplegar un fil guia per a que ens asseguri el retorn a la corda del fondeig per tornar a pujar cap a la superfície. Molt bé, durant l'ascens ja hem acabat la immersió, ja hem esgotat el temps que teníem previst per fer la immersió i ja decidim de remuntar a superfície. Tant si l'ascens es realitza per la línia de descens com si es fa a la deriva, podem tornar a pujar per la mateixa corda per la qual hem baixat, o podem pujar simplement a la deriva. Allí hem quedat, ja tirem boia d'eco i pugem per allí. Els submarinistes aniran sempre junts, sobretot les parelles aniran sempre junts. Si som un grup, el grup anirà sempre junts, sobretot si estem a la deriva, que ningú se desperdigui, que ningú se separi del grup. Respectant la velocitat d'ascens, que el màxim són 9 metres per minut. Ja sabeu que molts ordinadors estan parametrats que si comencem a pujar més ràpid aquesta velocitat, doncs començarà a picar. Molt bé, durant l'ascens, si és una immersió tècnica, i portem gasos de descompressió, a les cotes on es realitzarà el gas de descompressió, els companys, entre companys, faran la maniobra clàssica de canvi de gas. O sigui, mentre jo canvio la meva botella, el meu company vigila que ho estic fent correctament, que no m'equivoco de gas i tingui algun accident. Doncs recordeu que durant l'ascens, si hem de fer algun canvi de gas, s'ha de fer amb la maniobra correcta de canvi de gas. Si durant l'ascens hi ha cap problema, hi ha descompressió, o sigui que no
no podem pujar a la superfície, és una immersió tècnica, no podem pujar a la superfície, es farà arribar a la superfície una boia d'eco, preferiblement de color groc, aquí posa de color roig, o no? Preferiblement de color groc, que indiqui que s'ha iniciat la... Ah, no, perdó, ho estic dient bé. Si es farà arribar a la superfície una boia d'eco, preferiblement de color roig. Per què? Perquè les boies de color roig indiquen això, que estem fent la parada de descompressió o la parada de seguretat. No ho podríem fer. I no hi ha complicacions. En canvi, si hi ha alguna complicació que ens obligui a sortir sense descompressió, s'enviarà una boia a superfície preferiblement groga. O sigui, els bussejadors tècnics això ja ho tenen clar. I el cap d'equip hauria d'acostumbrar-se a fer-ho així. Portar dues boies d'eco, una de color groc i una de color roig. I quedes amb el patró de que si jo t'envio la boia de color groc és que tinc un problema que estigues especialment atent a les meves necessitats. A les boies groc, normalment a la punta de dalt hi ha una zona per escriure o inclús podem penjar algun plastiquet d'aquests en els quals podem escriure per enviar un missatge al patró. Escolta, preparem l'oxigen o enviem una botella d'oxigen perquè algú necessita oxigen aquí a la descompressió o prepara l'oxigen a la superfície perquè un submarinista amb problemes. Això sí, no ens podem saltar la descompressió. Si els problemes són greus, ens saltarem la descompressió. Encara que hi hagi molta descompressió per fer, ens saltarem la descompressió. Si tenim una hora de descompressió per fer, potser no. Però si només són 15-20 minuts de descompressió, ens saltarem la descompressió i utilitzarem la botella d'oxigen a bordo per a continuar la descompressió a bord. Depenent de la gravetat de la situació. Després, quan ja parlarem d'accidents de descompressió, ja veurem quin és el mètode a seguir. Però normalment, si és un problema que aconsella saltar-se la descompressió, ens la saltarem. El que tingui el problema i el seu company se saltaran la descompressió. I a bordo se'ls donarà la botella d'oxigen perquè vagin respirant oxigen i vagin descomprimint en superfície, que és una modalitat que també es pot fer la descompressió de superfície amb oxigen. Molt bé. En cas que hi hagi cotes on farem servir oxigen o gasos més oxigenats de lo normal, un nitrox 50, un nitrox 80 o oxigen pur, doncs estirem pendents de símptomes d'hiperòxia, que no em comenci algú a tindre contraccions perquè en lloc de fer la parada d'oxigen a 6 metres me la fa a 9. Que normalment no hauria de passar res, però podria passar, que algú comencés a tindre contraccions. Doncs estirem pendents, sobretot de la cota, de no baixar més del que pertoca, i de símptomes d'hiperòxia. D'acord? Molt bé, ja hem sortit de l'aigua, ja estem a superfície, i una de les coses que ens hem d'assegurar quan ja estem a superfície és, primer, cadascú ha de mirar que no tingui cap símptoma d'enfermetat de descompressió, que no em faci mal els genolls, que no em surtin taques a la pell, que no tingui trastorns neuronals. Tot allò que als cursos de descompressió o als cursos de primers auxilis de busseig ensenyem sobre l'enfermetat de descompressió, doncs que ningú pateix cap símptoma. Si algú té algun símptoma, haurem d'iniciar algun protocol d'emergències i evacuació. D'acord? Molt bé. I una cosa molt important és comprovar que tothom ha sortit. Comptar. Tothom està fora de l'aigua, no s'ha quedat ningú a baix. Comptar que tothom ha sortit. Quan ja estem fora, si la immersió ha tingut molta càrrega de nitrogen, ha sigut una immersió tècnica, una immersió més enllà de la curva de descompressió, doncs aquest personal evitarem que realitzen exercicis físics. Realitzen exercicis físics com pujar l'ancla i coses així. Per què? Perquè si fem, com ensenyem als cursos de descompressió o als cursos de primers auxilis, si accelerem el cor, dintre del cor es poden produir bombolles de nitrogen. Podem provocar una mala descompressió. No realitzaran immersions en apnea, després de realitzar immersió no es realitzaran immersions en apnea, encara que hi hagi sigut busseig normal, sense descompressió i tal.
i si s'ha de realitzar alguna immersió successiva, es planificarà tenint en compte el gas inert acumulat de la primera immersió, les immersions que portem anteriors. Així com l'acumulació i l'afectació d'oxigen si s'han utilitzat barreges enriquides amb aquest gas. Molt bé. El personal de superfície, si n'hi ha, ajudarà a desequipar els submarinistes, així com a estivar el material correctament per evitar accidents. Allò que quan tornem a carregar tot el material, quan hem carregat el material que estàvem a port, doncs estàvem a port, estàvem estables, podíem pujar, baixar el material des del port fins a la barca i era fàcil de col·locar-ho tot. Quan pugem des de l'aigua fins a l'embarcació ja no és tan fàcil. Ja la cosa es complica, els equips acaben amunts i tal. Doncs això és fàcil que pugui provocar algun accident, torçada de turmells, una botella que cau al peu d'algú. Doncs això el personal de superfície ha d'ajudar a recol·locar i estivar correctament el material. Molt bé. Vinga, ja deixem fins aquí el tema de quines són les pautes a seguir per fer uns bussejos més segurs, per evitar accidents. Aquestes són les pautes normals que, si us fixeu, s'ensenyen a tots els cursos, s'ensenyen, i aquí simplement fem un repàs de què és el que el cap d'equip ha d'estar pendent o que és, en definitiva, què és el que tot el personal que està a bordo, ja sigui el cap d'equip o els clients, han de fer correctament. Quina és la manera de fer les coses correctes per evitar accidents. Ara anem a donar funcions a cadascú dels participants. El del quadre orgànic que us explicava durant el primer vídeo. Cada un dels participants tindrà una funció dintre del pla d'emergències i evacuació. En el moment en què el pla d'emergències i evacuació s'activa, tots i cada un dels participants en aquella activitat tenen una missió a fer. La víctima fer de víctima i la resta fer de rescatadors, però no tots fan el mateix. Cadascú té una feina assignada. La idea és que no es faci una cosa dues vegades, sense caldre, i sobretot, el més important, que alguna tasca es quedi sense fer. Llavors parlarem de quines són les funcions del director tècnic, quines són les funcions del cap de dia, quines són les funcions del cap d'equip, quines són les funcions del patró, quines són les funcions dels tenders i quines són les funcions dels submarinistes durant les activitats que realitzem aquí a Plankton Diving. Vinga, comencem. El director tècnic, en aquest cas, i fins la data d'avui, si no em despedeixen, soc jo, de Plankton Diving. La meva tasca és confeccionar, la meva tasca principal com a director tècnic és confeccionar el pla d'emergències i evacuació, que és això que estem fent ara mateix. Un cop confeccionat, vetllar perquè tot el personal tècnic de Plankton Diving estigui en disposició de poder aplicar el pla d'emergències i evacuació, que es pugui complir. Si jo dic que han d'haver botelles d'oxigen a les barques i no tenim botelles d'oxigen, doncs hauré d'exigir que ens comprin botelles d'oxigen. Doncs que es pugui complir, que el pla d'emergències i evacuació sigui viable. I vetllar perquè tot el material tècnic de seguretat de Plankton Diving estigui en servei i amb les revisions al dia. Doncs ja no només que tinguéssim les botelles, sinó que, a més, els jackets, els reguladors, tot el material de busseig que estigui correctament revisat, que estigui en disposició d'anar a l'aigua i que no ens falli quan estem a l'aigua. Aquestes són les funcions més importants del director tècnic i són les funcions pròpies, les funcions que ha de tindre un director tècnic que no pot delegar en ningú. Funcions del cap de dia. El cap de dia ja han dit que és aquella persona que estirà o a l'oficina o a la caseta, o pot ser inclús el patró de la barca, aquella persona que no està amb els submarinistes a l'aigua, que està en una zona seca i que està en disposició, que té uns mitjans per poder vehicular l'emergència, per poder fer les trucades d'emergència, per poder transmetre tota la informació a qui l'hagi de transmetre. Serà funcions del cap de dia conèixer totes les activitats que s'estiguin realitzant aquell dia.
perquè a Plankton ja sabeu que ja comencem a ser una empresa gran i no només tenim una inversió, sinó que potser pot estar la Planktoncita en un lloc, pot haver, a més, pot haver gent a Sant Jordi fent batejos, pot haver gent a Calavidre fent el curs d'orientació i pot haver gent a no sé on fent el curs de brec, per exemple. A Tarragona fent el curs de brec. Llavors, el cap de dia ha de saber totes les activitats que s'estan fent en aquell moment. Ha de saber quanta gent té a l'aigua en aquell moment. Quanta gent té a l'aigua a la Planktoncita, quanta gent té a l'aigua a Sant Jordi, quanta gent té a l'aigua a Calavidre, quanta gent té a l'aigua a Tarragona, al CES de Tarragona. En quina hora entraran a l'aigua, en quina hora sortiran de l'aigua. Per què? Perquè si algú no el truca durant la sortida, doncs ell té l'obligació de, primer, trucar. Escolta, com és que no m'has trucat? I si el cap de dia no respon, doncs activar el pla d'emergències. Començar a trucar al 112. Escolta, que tinc un grup de submarinistes que fa 2 hores que no sé res d'ells. I necessito ajuda. El 112 normalment enviarà al SEM, enviarà als bombers, segurament, i aquí que tenim el servei marítim dels Mossos d'Esquadra, segurament també enviarà el servei marítim dels Mossos d'Esquadra. Molt bé. Conèixer, que estiguin realitzant aquell dia, conèixer els seus plans d'emergència i evacuació. O sigui, una còpia de la fulla del cap d'equip, una còpia l'ha de tindre el cap de dia també. Per què? Per saber el punt de transfer, per saber quanta gent hi havia a l'aigua, els noms d'aquella gent. Una còpia l'ha de tindre, o bé la pot tindre el cap de dia, o bé la pot tindre el cap d'equip, però tots dos han de conèixer aquesta informació. Assegurar-se que en tot moment disposa de canals de comunicació viables, tant per parlar amb els caps d'equip com per activar els recursos. O sigui, allò que dèiem abans, de tindre mòbil en cobertura, i si no en té, s'ha d'espavilar per tindre. No es pot quedar mentre tingui personal a l'aigua, no es pot quedar sense mòbil i cobertura, perquè en qualsevol moment pot rebre una trucada en la qual li diuen que s'activa un pla d'emergències. A partir d'aquí ha de començar a gestionar coses. Per tant, s'ha d'assegurar que té mitjans per poder gestionar aquestes coses. Ha de rebre les comunicacions d'inici i de final de l'activitat per part dels caps d'equip. Allò que dèiem. En cas que una comunicació de final d'activitat no arribi en el temps previst, intentar comunicar amb el cap d'equip d'aquella activitat. Si aquesta comunicació no és possible, iniciar un pla d'emergències i evacuació de l'activitat. I, per tant, ha de conèixer el pla d'emergències d'aquella activitat. Coordinació i l'activació de l'arribada als punts de transfer dels recursos. O sigui, intentem, el cap de dia, el cap d'equip ja té prou faena gestionant l'emergència in situ. S'ha de fer càrrec de la víctima, s'ha de fer càrrec de la resta de clients, s'ha de fer càrrec de tot el que s'ha de fer càrrec allí. Per això, la comunicació amb el 112 li deixem al cap de dia. Li deixem al cap de dia. Per què? Perquè el cap de dia, l'única funció que té és parlar amb el 112, vehicular tota la informació per a que el cap d'equip quedi alliberat d'aquesta feina i es pugui dedicar a l'emergència in situ. Llavors, per això és necessari que el cap de dia també sàpiga quin és el punt de transfer, perquè allí ha d'enviar els recursos que ens vinguin des de fora. Molt bé. Funcions del cap d'equip. Ara ja hem vist el cap de dia, passem al cap d'equip. El cap d'equip és el que està in situ, amb els clients, amb la víctima, a no ser que la víctima sigui ell. Està in situ amb la víctima i és qui ha de gestionar, fixeu-vos que el llistat de coses que ha de gestionar són moltes i per això descarreguem part de l'emergència, la descarreguem amb el cap de dia. Per què? Perquè el cap d'equip ja té, fixeu-vos un munt de coses que té que fer. El cap d'equip és el responsable de la immersió i tindrà les següents funcions. Saber qui és el cap de dia, assegurar-se que coneix el pla d'emergència i evacuació. Per tant, pel matí, abans de l'arribada dels clients, cap de dia i cap d'equip s'han de parlar i s'han de dir, vaig a fer això a tal hora
i aquesta és la planificació prevista. Molt bé. Comprovar que tot el personal que se submergirà disposa de la titulació necessària. Això ja ho hem dit abans també. Assegurança en vigor i la revisió mèdica al dia. O omplert el full d'autorització per bateig pertinent. També disposarem del permís pater en cas de que menors en formulari normalitzat. Dotar l'embarcació de seguretat si n'hi ha o el vehicle si se surt des de terra amb el suficient personal capacitat per desenvolupar el pla d'emergència i evacuació, tenint en compte el número de submarinistes a l'aigua. Què vol dir amb això? Que si la ràtio ha de ser més gran, doncs ell s'ha d'assegurar que compleix la ràtio. En un bateig, quina és la ràtio? 2:1. Amb un open water, quina és la ràtio? No recordo. Crec que és 4 per instructor i si és en piscina, 8 per instructor. Amb qualsevol altre curs que no sigui un open water, crec que són 8 per instructor. Ara no ho tinc jo de memòria, però més o menys anem per aquells tirs. Doncs assegurar-se que compleix amb la ràtio, que precisament la ràtio està pensada per poder donar una millor formació, sobretot, poder desenvolupar una activitat més segura i tindre suficient personal per poder desenvolupar el pla d'emergències i evacuació. Suficient personal. Dotar l'embarcació de seguretat si n'hi ha o el vehicle de seguretat d'aquells elements necessaris per a la resposta a una eventual emergència, com farmaciola, equips d'oxigenoteràpia, sistemes per demanar ajuda, boia de posicionament, etc. Tot allò que ens surt al llistat del checking del cap d'equip. No permetre accions que posin en risc les operacions de busseig. Doncs si algú dels clients o el patró o el que sigui fa coses que amb el seu entendre no les hauria de fer, doncs les ha d'evitar. Tranquils, no comenceu ara a saltar per damunt de la barca a veure si trencarem alguna cosa, per exemple. Doncs ell ha de guardar una mica la policia de l'activitat. Assegurar que hi ha canals de comunicació disponibles per demanar ajuda abans d'iniciar la immersió, que ell mateix porta, el mateix que hem dit pel cap de dia, que ha de tindre sistemes per demanar ajuda al 112, doncs ell ha de tindre sistemes per poder demanar ajuda al cap de dia. I si el cap de dia no estigués operatiu, ser ell mateix qui faci les trucades al 112, però primer ho vehicularíem pel cap de dia. La primera opció sempre és el cap de dia, en aquest cas. Comunicar al cap de dia que s'inicia la immersió. Abans d'entrar a l'aigua, escolta, cap de dia, qui sigui, que entrem en 15 minuts estem a l'aigua. I en una hora t'he de tornar a trucar, o en una hora i 20 t'he de tornar a trucar, o en una hora i mitja t'he de tornar a trucar. Quedam en quina hora tornarem a trucar. Demana als submarinistes que realitzen els check-ins previstos i comprovar que tots tenen parella assignada. En cas contrari, se li assignarà parelles de busseig intentant evitar que dos novells vagin junts. Si tenim molts de veterans i molts de novells, no fer veterans i novells, sinó que vagin més o menys barrejats. Que no vagin dos novatos junts. Vetllar perquè les operacions de busseig en cap cas comportin contaminació, depredació del medi o expoliació de restes. Si algun client fa alguna activitat d'aquestes, m'ho comuniqueu. M'ho comuniqueu i jo ja prendré les accions pertinents. I em reservo el dret d'accions legals pertinents contra aquest client que hagi fet algun acte d'aquests. Ordenar la posada en marxa del pla d'emergències i evacuació realitzant les trucades de demanda d'ajuda al cap de dia i, si fos necessari, els centres d'emergència al cap de dia no estigués disponible en aquell moment. Coordinació i l'aplicació dels primers auxilis o encarregar algú aquesta coordinació fins a l'arribada de l'ajuda. Si ja amb aquell grup de gent al cap de dia, ell és l'encarregat de realitzar els primers auxilis, si s'han de realitzar, però si ell considera que hi ha algú més capacitat o igualment capacitat o suficientment capacitat per realitzar aquests primers auxilis, pot demanar, escolta, fes tu els primers auxilis mentre jo continuo coordinant la resposta. Sí que en una primera instància hauria de ser ell, però si hi ha algú altre suficientment qualificat
i ell considera que ho pot fer, doncs ell li pot encarregar amb algú altre de realitzar els primers auxilis mentre ell coordina altres coses. No esperar que ell s'estalviï la feina, sinó esperar que pugui fer altres feines. Molt bé. Funcions del patró o la patrona. Funcions de la patrona. Serà funció de la patrona l'embarcació, si n'hi ha, si utilitzem embarcació, doncs tenir l'embarcació en servei per realitzar l'activitat prevista i pilotar-la. Que l'embarcació tingui gasolina, que estigui correctament inflada, que sigui navegable, que pugui navegar. D'acord? Això és la seva missió. Que no sortim, com ens va passar una vegada fa un temps, vaig demanar ajuda que nos hemos quedado sin gasoil. Mayday, me he quedado sin gasoil. Tenir l'embarcació en servei. Impedir que s'efectuïn maniobres o activitats a bord que puguen constituir un perill tant per als participants com per l'embarcació o els equips. El mateix que hem dit abans pel cap d'equip. El patró també pot cridar l'atenció de les persones que estan embarcades perquè estan posant en risc la seguretat. Penseu que el responsable de la seguretat a bordo no és el guia de submarinisme, sinó que és el patró. I el que ell digui va a missa. I si algú li diu, tu no facis això, doncs no ho faci, punt. I si algú no li fa cas al patró, doncs reservem el dret d'emprendre accions legals perquè la cosa és així. El patró a bordo és el responsable i, per tant, la seva paraula és llei. Assegurar una perfecta senyalització de les operacions de busseig en curs. O sigui, ha d'hissar la bandera alfa a l'embarcació. El motor de l'embarcació estarà desembragat sempre que els submarinistes estiguin al costat de l'embarcació. Per tant, ell s'ha d'assegurar que la deriva no els portarà cap a un lloc perillós mentre això està passant, que no l'obligui a posar en marxa els motors, les hèlices dels motors, mentre encara hi ha personal. Ha de vigilar aquestes coses. Conèixer la localització del punt de transfer. Per tant, també ha de conèixer el pla d'emergències i evacuació. I a la Planctoncita hi ha una còpia de tots i cada un dels plans d'emergències i evacuació de cada una de les immersions que tenim, perquè cada una ha de tindre el seu pla. Que ja dic, el pla general té unes 80 pàgines, però els plans específics tenen un parell o 3 de pàgines, no tenen més. Funcions de més personal, del tender. El tender és aquella persona que, el mariner de bordo, o l'ajudant o el segon guia d'aquella immersió. És l'auxiliar, sigui del patró o sigui del cap d'equip. Serà funció del tender vetllar per la correcta estiva del material, ajudar els submarinistes a equipar-se i desequipar-se amb seguretat i administrar, en cas necessari, els primers auxilis amb oxigenoteràpia a petició del cap d'equip. Tant el tender, com també ha de ser un guia, també ha de tenir la mateixa capacitat que el propi guia de l'activitat, que el propi cap d'equip. Molt bé. I finalment aquí hi ha feina també inclús pels propis clients. Serà funció dels submarinistes comprovar que el company porta els elements de seguretat, fer el checking entre parelles, estar pendent que el company no presenta símptomes de narcosi durant la immersió o d'hiperòxia durant la deco, comunicar al cap d'equip qualsevol problema detectat referent a la seguretat, allò que diem, insolació o inclús una via d'aigua al barco, s'ha de dir, totes aquestes coses s'han de dir. Ajudar a la remuntada de companys si fos necessari, si estem durant la immersió i el teu company pateix un desmai, has d'ajudar en la remuntada del teu company i saltant-se la deco si fos necessari. Després ja gestionaríem perquè tu i el teu company aneu a la càmera hiperbàrica tots dos, encara que l'únic accidentat sigui el teu company, però si algú s'ha saltat la deco, potser també haurà de fer càmera hiperbàrica. Això ja ho decidirà el metge especialista en medicina hiperbàrica, perquè potser el truquem i el diem no cal, per això no cal fer res, prendre una aspirina i acord. Comunicar a superfície mitjançant boia d'eco que estem fent la descompressió i si és groga que tenim algun problema. Normalment això els submarinistes tècnics si ho tenen ben assumit, els submarinistes no tècnics
busseig dintre dels límits, doncs això no ho té tan assumit. Molt bé, i en principi deixem aquí ja el segon vídeo, amb el qual hem parlat sobre les funcions del personal i hem parlat de què és el que quines són les pautes a seguir baix de l'aigua per evitar els accidents. En el següent vídeo, vídeo número 3, ja parlarem farem un llistat de possibles emergències i què és el que hem de fer davant de cadascuna d'aquestes possibles emergències. D'acord? Vinga, soc Xavi Llambrí, gràcies per seguir-nos amb aquests vídeos de Pla d'Emergències d'Evacuació de Plankton Diving i res més. Ens veiem en una estona. Al vídeo número